Empreses hoteleres i immobiliàries de les illes són les que més interès susciten en els compradors. Gairebé 7 de cada 10 operacions de compra-venda d'empreses són d'aquests sectors. Un exemple, aquest hotel de Sant Josep, a Eivissa, que es va vendre a l'Alemanya Engelland Völkers per més de 100 milions d'euros. I com en aquest cas, el gruix del capital inversor és estranger. Sobretot de les grans transaccions, perquè una forma de posicionar-se bé en Mallorca és vender una cadena hotelera, comprar una cadena hotelera que ja està establecida aquí. Pero sí que es cierto que también encontramos transacciones en otros sectores que no son el hotelero, que sí son empresas de la península que se quiere establecer en Mallorca, o incluso empresas de Mallorca que compran otras empresas de Mallorca. Perquè no només les hoteleres immobiliàries atreuen l'interès dels compradors, també destaquen les empreses tecnològiques vinculades a àmbits tan diversos com la sanitat, les assegurances o el turisme. Però si hi ha un sector en constant moviment pel que fa a compravendes i traspassos, és asseguren el de la restauració. Tant els establiments que solen obrir els 12 mesos l'any com els establiments que podem dir a temporada de 4, 5, 6 mesos, hi ha un dinamisme i un canvi de propietaris que any rere any sol ser constant. Per tant, des del nostre punt de vista, tot i no tenir dades oficials, pensem que és el sector que lidera les compraventes en número de transaccions. La compraventa d'empreses durant aquesta 2023 es preveu que continuï en bons nivells, segons la multinacional espanyola i la patronal Pimem. L'interès hi és i els inversors tenen prou liquiditat. El problema és, asseguren, que hi ha manca d'oferta.